I per començar, doncs, com se fa sempre amb aquesta casa, busquem sempre les complicitats i aquesta relació d'estima que el centre de lectura genera. I per això li hem demanat el que era més proper a l'entitat, que és el Pepe Beuntà. I a més hem tingut la idea de poder recollir el que es va insinuar, de que busquéssim a persones que haguessin estat vinculades amb el moviment d'objeccions de consciència de la nostra ciutat per poder fer alguna mena, no diria presentació, però una mica d'acompanyament de gent nostra per presentar aquesta conferència i alguna d'aquestes conferències. I avui també tenim entre nosaltres l'Agustí Llauradó, que va ser, doncs, aquí sempre hi ha el tema dels objectors de consciència que eren testimonis de Jehovà, que també s'han de respectar i per tant no es poden dir de manera categòrica, com quan presentem el Pepe, diem que era el primer objector de l'estat espanyol i l'Agustí, doncs, el primer objector de la nostra ciutat, doncs ho hem de posar, que diu, no el creem la plena, però sí el primer en voluntat política de fer canvis amb aquest tema, igual que l'Agustí. I també els direm que es digui alguna mica de la seva experiència, de com van fer el grup de la Floresta, etc. Bona tarda, moltes gràcies per venir aquí a escoltar-nos. Hem d'agrair també al centre que ha tingut aquesta iniciativa, sobretot al Quim, que ha sigut l'entusiasta d'aquest cicle. I en principi, doncs, molt content de tornar a estar aquí, perquè jo vinc molt sovint. Tenim la col·laboració del Memorial Josep Vidal amb el centre de lectura, doncs cada any venim unes quantes vegades. Així que content d'estar aquí, però avui vinc una mica a explicar la història de la gestió de l'insubmissió, que aquí crec que encara no l'havíem explicat. Encara que sí que hem d'explicar que l'any 95, al juliol, vàrem estar aquí amb el Lluís Llach per acompanyar a un insumís de Reus que es deia Cesc Montaner, que es presentava per anar a la presó, i va ser un acte, doncs, molt emotiu i molt interessant. Val la pena explicar-lo perquè veieu quin temple tenia aquella gent que es deien insumisos, quina heroïcitat, quin valor, quina extraordinària bondat tenien, perquè eren gent que estaven tornant a la presó en època de democràcia, que era molt diferent. En l'any 95 havia a les presons d'Espanya 350 insumisos. I aquest, doncs, era un jove de Reus que va declarar insumís, el van jutjar, li van dir que si volia li feia un apanyo, el jutge. I ell va dir que no anava a judici li farien una condena més petita, i ell va dir que no, que ell volia anar a judici perquè volia denunciar la injustícia de la insubmissió i tot el que havia alrededor del militarisme. Llavors, el van condenar i el van dir que havia d'entrar a la presó. I el compte d'anar a la presó, que era una cosa que li semblava una mica passiva, doncs es va anar a viure a un altre lloc perquè no el trobessi la policia, i va decidir presentar-se públicament en una manifestació. Llavors, clar, es va demanar si el volíem acompanyar, i van dir que encantats d'acompanyar-lo perquè estàvem molt honorats de fer-li suport. Vam fer aquí una concentració, vam parlar i després va anar a manifestació des d'aquí fins als jutjats. La idea era que ell entrava al jutjat, es declarava qui era, evidentment el detenien, i en aquell moment els insumisos que l'acompanyaven s'encadenaven a la porta. Allò era el passeig que hi ha, s'encadenaven a la porta i llavors no deixaven entrar a sortir ningú, i allà es quedava, no? Llavors, bueno, doncs, vam passar, vam a l'estàtua de Prim, li vam posar un cartell que tinc aquí, ara jo també seria insumís al Prim, un d'aquestos, un Spiderman d'aquestos es va pujar a dalt i va posar un mitjó al sable, com si fos com una pacificació del sable, com si digués un tap o alguna cosa així. Vam continuar, i quan arribem allà al passeig on estan els jutjats, entra l'insumís amb el seu advocat, i l'estava esperant allà que sortís l'advocat per dir-ho que se l'havien quedat, que ja estava detingut, i tornen a baixar els dos, l'insumís i l'advocat.
Diu, no, que diuen que aquí no tenen ninguna ordre per detenir-me, que no em detenen. I clar, bueno, me van quedar tot, i agafa les cadenes, torna cap a casa teva. Jo explico això perquè veieu la força que té la gent que està disposada de manera no violenta a anar a la presó. Va ser extraordinari, va ser. Clar, tots allà van tornar contents perquè no estava a la presó, però una mica decebut perquè el que volíem era apuntar a l'acció, no? Per això va ser l'any 95, però val la pena explicar tota la història, com arribem a aquesta data, no? Com arribem així. Llavors és molt important explicar la història de l'objeció i l'insubmissió per tres motius. El primer és perquè va ser una campanya que va sortir, jo penso, que amb un balanç espectacular. Quan jo estava a la presó, ni en el moment més optimista, podríem pensar que en 30 anys acabaríem amb el servei militar obligatori amb a prop d'un milió d'objectors i 30.000 insubmissos disposats a anar a la presó. Això va ser un balanç espectacular. I van acabar amb el servei militar obligatori. Segon motiu és perquè va ser una escola d'activisme extraordinària. Tota la gent que va passar per aquella història va aprendre molt i han sigut gent que després en altres llocs ha aplicat el que va aprendre i han sigut gent de canvi, un motor de canvi social. Jo penso que això també és molt important perquè quan una acció surt bé, pues s'ha d'aprendre de com s'ha fet, de tots els dubtes. Clar, són 30 anys de lluita, clar, això va donar per molt, no? I el tercer motiu és perquè no hi ha conquestes per sempre. Les conquestes en els drets humans, si no es defensen dia a dia, es poden perdre. Penseu que en 1873 la Primera República ja va abolir les quintes, però al cop temps va haver-hi un cop militar i van tornar a posar-la. I ara, amb les retallades i amb tota l'excusa de la crisi estafa, doncs hem perdut molts drets que pensàvem que eren ja per sempre. Per tant, s'ha d'estar al tanto i s'ha de continuar perquè les conquistes socials, si no es mantenen, si no es continuen lluitant, hi ha un risc molt gran de perdre. I ja que parlem de quintes, val la pena explicar el que significa el militarisme. En l'època de les guerres colonials, la gent que havia d'anar a les colònies, a les guerres colonials, podien pagar una quantitat i enviar un altre nom seu. Per això, clar, costava molts diners. Per què? Perquè la gent anava allà a morir. Si estudieu la història de les guerres colonials, és terrible perquè moria molta gent. I s'ha d'explicar que moltes famílies s'arruïnaven per evitar que el fill hagués d'anar a Marroc o a Sud-amèrica a morir allà abandonat. Això és una cosa que l'ha d'explicar, perquè quan parlem de militarisme s'ha doncs de mirar tota aquesta història, perquè si no només ens en recordem de les afanyes bèl·liques i de les pel·lícules que glorifiquen tant els militars, i això doncs, té molta mentida. De la història de l'objeció i de la insubmissió s'haurien de distingir quatre etapes. Penseu que són 30 anys, del 71 al 2002, i valdria pena perquè ho tingueu clar, quan parlem d'aquest tema que sapigueu de què va. Hi ha una primera etapa que és l'objeció individual, hi ha una segona etapa que és l'objeció col·lectiva, hi ha una tercera etapa que és la de la insubmissió, hi ha una quarta etapa que és la insubmissió en les casernes, que era l'època de la deserció. Jo us explicaré una mica les quatre èpoques perquè tingueu clar com va anar tot i com va acabar, i com va acabar de bé, no? L'inici, jo vivia a València amb la meva família i era un estudiant pues, inquiet, estava per Sindicat Democràtic, en manifestació, en fi, d'assemblea i tal. I van arribar notícies de que a França havia una comunitat que eren no violents, que eren seguidors de Gandhi i que havien participat en la guerra contra l'Argèlia. I bueno, pues, en aquella època nosaltres estava, aquí era el pensament únic, per aprendre coses anaven a França. Nosaltres teníem la costum d'agafar la motxilla i a l'estiu un autostop cap a França, no teníem diners, però així era barat, treballàvem amb el que sortia i clar, sortir, passar la frontera era ja sentir la llibertat. Estar a França doncs era com una sensació doncs molt agradable. Parlar, discutir, mirar cartells, aquells cartells del Partit Comunista i bueno, això era una cosa. I bueno, doncs vam anar a aquesta comunitat i era una comunitat que havia fundat l'Alza del Basto, que era una persona que havia estat amb el Gandhi a l'Índia, havia estat amb ell, havia estat en un ashram i havia participat pues, de les campanyes de Gandhi a l'Índia. I el Gandhi li va encomanar el fer a Europa la predicació, la promoció, la defensa, l'ensenyament de la no violència.
Ell va venir aquí i va començar a fer aquesta feina. Llavors, una de les coses més importants que va fer va ser quan la guerra d'Algèria, quan França, que va estar a punt d'una guerra civil, va organitzar una sèrie de gent que desertava i que impedia que els soldats anessin a la guerra. Va ser una acció molt, molt dura. Penseu que cada gent jugava la vida, penseu que l'exèrcit francès torturava sistemàticament a l'Argèlia, els algerians es defensaven posant bombes, i va sortir un grup que van defensar la lluita contra la guerra d'Argèlia de manera no violenta. I aquesta gent pues, van anar molts a la presó, i bueno, l'altre basta va estar bé. I van participar en altres campanyes, i quan jo vaig estar allà, en aquella, vaig anar a la comunitat, vaig estar una setmana, ens explicava moltes coses. El Lancel Basto tenia una no violència molt espiritual, era molt religiós. Jo no era tan religiós, tan espiritual, encara que també provenia del catolicisme, però clar, les coses que m'explicaven pues, impactaven. Em van explicar que tota la comunitat havien anat a ocupar una central nuclear. I havien posat, havien entrat dintre tots, anaven mares, pares, fills, tots. I van posar els fills i les mares al centre i tots els homes alrededor perquè si venien maldades, però és que clar, que comencessin per ells, perquè jo m'imagino que per un home veure com la policia dona cops a la teva dona, al teu fill, és molt dur, perquè si primer t'han donat a tu i tu ja estàs pel terra, doncs ja vull dir que ja estàs una mica doncs, més ben justificat, d'una manera, no? Que a mi totes aquestes coses, tota una comunitat que havia ocupat una central nuclear, no? Em deixava molt interessant, no? I em van parlar de divisió de consciència, que és un tema que aquí era absolutament desconegut. I em van dir que era gent que, en compte de fer la mili, pues, anaven a ajudar la gent. I jo dic, home, això està molt bé, perquè la mili és una pèrdua de temps, allà no aprenem més que bestieses, i és l'escola de violència, de masclisme, de tot, no serveixen per res, i a més perdes el temps, doncs, home, si pots fer alguna cosa de profit, molt millor. No? Diu, pues mira, al Pirineu hi ha un grup que està fent això, vés a veure-los. Vaig anar al Pirineu, i vaig trobar un grup de gent que feia el que avui diríem animació urbana. Estem parlant de l'any 1968, 67, o sigui que ja fa temps. Llavors jo vaig anar a parlar amb ells i diu, sí, bueno, què feu? Pues mira, aquí ajudem quan ve la cua de la collita, fem alfabetització, acompanyem a la gent gran quan anem al metge, fem gestió i ajudem a la gent, o sigui, no és que fem coses complicades, però ajudem a la gent. Clar, jo vaig tornar a Espanya i vaig dir, això és el que hauríem de fer aquí. I això és fantàstic. Però clar, arribes aquí, veu la realitat, veus el franquisme, tot, i diu, bueno, aquí això serà complicat. Llavors, en aquella època, vam començar a investigar, perquè era un tema absolutament desconegut, i vam saber que hi havia 150 testimonis de Jehovà a la presó. I dic, bueno, això vol dir que ja marxa, que ja hi ha gent, anem a parlar amb ells. Vam anar a parlar amb els testimonis, i ell diu, no, però nosaltres no podem fer res perquè nosaltres estem esperant l'Armagedón, que és el fill del món i que vindrà més aviat, d'aquí un parell d'any vindrà i llavors quan vingui l'Armagedón pues ja Jehovà ens dirà el que hem de fer i tal, però no podem fer res. I clar, nosaltres érem 4 o 5 amics de la Universitat, per mirar. I si l'ajudem a Jehovà una miqueta, que quan vingui que no tingui tanta feina, si podem fer, si podem aconseguir que aquesta gent ja estigui al carrer i tal. Diu, no, nosaltres no podem fer política. I clar, que vam marxar d'allà, doncs, dolguts i preocupats, perquè era un heroisme, però des del nostre punt de vista, que era gent de la universitat, d'activistes, doncs era una mica estèril, i evidentment, si havíem d'esperar que vingués Jehovà, doncs ho teníem clar. Va dir, bueno, nosaltres ho tenim difícil, però aquests encara ho tenen molt pitjor. I vam veure que havíem d'iniciar nosaltres una campanya absolutament diferent, clar, el que feien ells tenia molt mèrit, però políticament, socialment, no tenia cap futur, però tal, però van començar. El primer que van fer va ser enviar, jo parlo, perquè érem un grup allà a València que estaven interessats, perquè clar, penseu que aquella època era l'època del Che Guevara, era l'època de les guerrilles, i la violència estava molt mitificada, però també era l'època de Luther King, era l'època de la guerra de Vietnam, hi havia una certa mentalitat també en contra de la guerra, i clar, nosaltres pues, aprofitàvem tot això per anar a la nostra, no? Llavors van enviar una carta al ministre de Defensa dient, escolta, a la presó hi ha 150 persones que no volen anar a la mili i que estan a la presó. I això és absolutament injust i valdria la pena que això posés en solució. I signava la carta. I perquè dintre de la vida no violenta, una de les coses que diu és que no s'ha de ser clandestí, que s'ha de fer les coses públicament. Nosaltres
diguem, la norma, no? I es va contestar i es va dir que s'estava estudiant el tema, però que encara no tenia solució, però que ja ho estaven estudiant. Va dir, bueno, doncs mentre s'estudia, nosaltres ja comencem. Llavors el problema nostre és que no teníem cap objector per reivindicar, que podíem defensar la llibertat dels objectors i el servei, o sigui, i el reconeixement del dret a l'objecció, però no teníem ningú que poguessin dir com aquest, no? I llavors, bueno, pues donant-li voltes, jo vaig estar rumiant, i després de rumiar un molt, vaig dir, bueno, pues jo faré objecció. Clar, jo cada estiu anava viatjant a França, vaig conèixer un grup d'anarquistes no violents, vaig conèixer la gent que havia fet la lluita contra la guerra d'Argèlia, i van ser uns mestres extraordinaris. Clar, perquè si no, no s'entén, no? Com jo em dedico, jo vaig ser uns mestres extraordinaris que em van ensenyar com es feia i em van mostrar que era possible fer-ho. Perquè ells també s'ho havien fet. I ells, la majoria havien anat a la presó i em van dir, doncs hauràs d'anar a la presó, però nosaltres hem anat a la presó, no creguis que això és... Clar, a mi em feia molta por, però quan tu tens amics que han estat a la presó, doncs ja també es identifica una mica. T'has de preparar bé, perquè evidentment doncs, serà dur, serà molt temps i tal. I jo doncs, un dia vaig decidir que també faria objecció. I des d'aquell dia vaig començar a preparar-me. Com em vaig preparar? Però, bueno, per mi la campanya... Home, perdoneu que us parli molt de mi, però clar, en aquella època no havia ningú més, però tant era jo el que portava aquesta iniciativa. Però, bueno, ja us explicaré una cosa. Llavors, clar, per mi l'acció tenia dos aspectes. Un era el social, el polític, i un altre era el personal. El social o el sociopolític era aconseguir el dret a l'objecció de consciència. Això s'ha de fer per una campanya política, d'accions polítiques, de propaganda, de denúncia, de suport, tot això. I després hi havia la part personal que deia, jo sé que aniré a la presó, però he d'aguantar la presó i espero sortir de la presó i continuar fent coses. No vull sortir de la presó derrotat i sense ganes de fer res més. Per tant, la presó ha de ser una època i m'he de preparar per aguantar la presó. Però clar, com et prepares per aguantar la presó? Qui t'ensenya això? Quan va venir la insubmissió, sí que hi havia gent per explicar i feien cursos per aguantar la presó, però en aquella època, bueno, jo allà anava llegint llibres de gent que havia estat a la presó, a França sobretot, viatjava sempre a l'estranger perquè era on podia rebre informació. Viatjava a França, viatjava a Holanda, i sempre parlava amb objectors. I com en tots aquests països, molts dels objectors havien estat a la presó, doncs jo anava a rebre informació. Llavors, doncs, bueno, doncs, amb la comunitat de l'Arca, que venien de la Índia i tal, allà doncs, vaig aprendre a fer ioga, vaig aprendre a tocar la flauta, i mira, la flauta és una cosa que calma molt i que com és una cosa petita podré portar-la i també m'entretindrà. Feia treball manual, perquè les mans sempre, la creativitat manual és molt important. Un dia a la setmana no menjava, feia de lluny, això el Gandhi ho feia molt també, en la lluita no violenta la vaga de fam és una cosa freqüent, però també bueno, cada dia a la setmana no menjava. I vaig anar també a fer-me un reconeixement psiquiàtric. Jo venia a Barcelona i en Barcelona hi havia un grup de suport, també hi havia un grup d'amics de l'Arca i em donaven també suport. I amb mossèn Dalmau i tota aquesta gent doncs, em van parlar d'un grup de psiquiatres que ajudaven a la gent. I vaig anar allà i vaig dir, escolta, que jo vinc a fer-me un reconeixement psiquiàtric perquè he d'anar a la mili i no vull fer la mili. I llavors tu què vols, que diguem que estàs boig i així ja doncs, no hi ha problema, no? Dic, no, jo és que vull negar, però aniré a la presó. Diu, bueno, llavors sí que et farem un reconeixement bo perquè val la pena. Clar, jo sabia que ja pensava que estava bé, però dic, en situacions molt dures no sabia com el cap respondria. Llavors també m'agradava tenir una certa garantia. I també hi havia una altra realitat, i és que un dels amics que tenia, que va ser dels meus mestres, que era Gonzalo Arias, aquest havia sortit a Madrid amb un cartel que deia en nombre de la mayoría de los españoles pido elecciones libres al jefe del Estado. Era una campanya que havia preparat i havia fet un llibre i en el llibre pues, sortia ell, després molta més gent, poc a poc, i al final sortia tanta gent que Franco caia. No? Bueno, va sortir, la va posar a la presó, va estar 6 mesos, va sortir al carrer i va tornar a sortir al carrer demanant llibertat democràcia i llibertat per Espanya. Li van tornar a agafar, però aquesta segona vegada van portar el manicomi. I clar, com jo ja tenia aquesta referència, dic, bueno, si a mi també em volen portar el manicomi perquè no volen tenir problemes ni volen saber res d'un objector o d'un altre tipus,
com mínim que pugui dir que de tal manera com hi ve i que no sé com sortiré. No? També una mica havia de tenir una certa estratègia per fer això. Al gener del 71 jo em anava a fer servei militar a València, que era on vivia, i comença tota una campanya internacional que havíem preparat de suport. La part més important era una marxa a peu des de Ginebra fins a València, que era on estava jo pres, i la idea era portar un document de la Secció Internacional de Juristes demanant el dret a l'oposició de consciència. La idea era, si Pepe estava a presó perquè no va fer la mili i nosaltres estem d'acord amb ell, nosaltres hem d'estar també a la presó. Llavors van començar 15 persones, eren 7 espanyols i 8 estrangers, quan van arribar a la frontera doncs eren ja 800 persones, clar, ja la policia es va matxacar, havia càmeres de televisió, havia periodistes, i va ser una acció que va tenir una certa repercussió i la gent ja va veure que Espanya no només era sol, toros i sangria, sinó que a més havia molta repressió. No? Això pues, va permetre donar a conèixer un tema que era absolutament desconegut i a partir d'aquí pues, va començar una campanya de suport internacional molt forta per aconseguir denunciar el que era la secció dels antitors. A mi em van condenar a 15 mesos en Consell de Guerra per desobediència, perquè l'objecció per un militar, això que algú es negués a tenir l'honor de servir amb les armes, era impensable. Per tant, l'objecció de consciència no existia com delicte. Llavors, ens condenàvem per desobediència quan dèiem que no volíem vestir l'uniforme. Llavors, per desobediència, doncs era condenar 6 mesos, un any, 15 mesos, i quan acabaves aquest temps, havia de tornar a fer la mili. Quan tornaves a fer la mili, i dèiem no, et tornaven a condenar, però ja era reincident, i llavors posava més anys. I així pues, anava fent fins que tenies 30, 32 anys, llavors ja et donava un indult i ja et deixava tranquil. Que era una perspectiva pues, realment bastant dura i una situació molt injusta, perquè era el que diuen condenes en cadena. A mi em van condenar 15 mesos, em van traslladar a la presó de Cortín de Jaén, allà vaig aprendre molt perquè imagineu tot el dia discutint, clar, jo era l'únic no violent, l'únic que era el lluitador, però clar, també estava allà pres, també era un lluitador, i allà tot el dia discutint amb la gent, amb els bascos, amb la gent del PC, amb els anarquistes, i per mi va ser una escola fantàstica, perquè vaig aprendre moltíssim, em vaig fer una mica més flexible, però quan vaig sortir d'allà doncs estava més convençut encara que quan vaig entrar. Em van donar la llibertat i em van donar l'ordre de tornar a la casa. Però ara jo ja tenia el nom d'objector, ja tenia la fama d'objector, per tant ja podia portar la lluita al nivell que m'interessava, a un nivell positiu. Penseu que en aquella època, en les famílies, havia una certa mitificació del militarisme, ja, en la mili era un hombre, ja veràs quan vayas a la mili, no és què. I en molta sala de mitjà estava la foto del fill jurant bandera, com un acte d'iniciació. O sigui, que en aquella època la mili tenia un cert prestigi. I clar, nosaltres era molt difícil explicar el que era l'objecció de consciència. Llavors, el que vam fer va ser buscar un barri a les afores de València. En aquella època hem de recordar que hi havia 1 milió de nens sense escola, clar, del franquisme, i amb l'associació de veïns i amb la comunitat parroquial, que vaig anar a parlar amb ell, i dir, escolta, jo he sortit de la presó i tornaré a entrar d'aquí poc temps, però entre mi m'agradaria explicar per què aneu a fer servei militar i que la gent pugui veure que és una cosa positiva. Llavors jo en vez d'anar a la mili, el que faré ser aquí, treballar amb vosaltres, és el que puguem fer. Llavors jo vaig començar a organitzar la guarderia i vaig començar a treballar en l'escola nocturna. I vaig estar allà treballant i vaig estar vivint allà al barri. Penseu que clar, tota la gent s'arriscava perquè això era com donar suport a un desertor, a un pròfugo. Poca broma, no? Però la gent era valenta i la gent pues, em van acollir molt bé i quan jo ja portava ja 15 dies vaig enviar una carta al capità general, però ho van fer a través d'un notari dient m'han donat la llibertat, soc objector, m'han dit que he de servir a la pàtria, però la meva pàtria és aquest barri i estic en aquest lloc, quan vulguin poden venir a buscar-me que jo no pensava. Van enviar la carta a través del notari perquè no poguessin dir que no l'havien rebut i jo vaig continuar allà. Clar, vaig estar uns quants dies i ningú donava resposta.
I llavors, com això ja també ho teníem previst, doncs jo vaig començar a fer-lo públic. Llavors vaig començar a fer xerrades, en aquells centres hi havia doncs, col·legis majors, comunitats parroquials, l'església de base, tot allò, explicant el que feia i el que feia. I van ser les xerrades, jo tenia llibertat d'expressió en aquella època, era franquisme, prefranquisme, però com jo estava disposat a anar a la presó, tenia llibertat d'expressió total. Jo feia unes xerrades, deia el que volia i m'ho passava pipa perquè ja hi havia. Bueno, pues, la carta va sortir a l'avantguàrdia, un resum, i al dos dies ja va venir la policia i m'han portat de nou a la presó. Perquè clar, el capitán general, que un tio anés a la mili, quan havia molts pròfugos, se marxaven a França i tal, no es preocupava massa. Però que ho fes públicament i continués animant a la gent a anar a la mili, allò ja era molt perillós, perquè això clar, se les contagia i llavors de seguida la presó. Em va condenar per desertor, jo tinc l'honor de ser desertor, que són els únics que ganen, que guanyen les guerres. Hauria estat tot ple de monuments als desertors i tot el que tenim són monuments a generals assassins. No? Bueno, llavors em van condenar a desertor, per desertor, em van condenar a un any de presó i a acabar la mili en un batalló disciplinari. Llavors, quan vaig complir l'any de presó, em van portar al Sàhara, al batalló disciplinari, allà a la Llum, una casena de la legió, i allà havia de fer el que em quedava de mili, com no havia de fer res, doncs havia de fer 15 mesos. Clar, els testimonis de Jehovà no, al principi van començar que acceptaven, però després es van negar. Jo no sabia què fer, si acceptar-lo o negar-me, perquè clar, una forma de transigir, una forma de baixar el camp, no? Però clar, no teníem precedent, per tant, havíem de veure què s'havia de fer, no? No era fàcil tampoc decidir. Allà una casa de la legió, tothom anava amb uniforme verde i nosaltres anàvem amb uniforme marró. Nosaltres dient la primera companyia disciplinària. No tenien armes, perquè en una època que hi havia amenaces del polisari i tal, van armar tota la gent, van armar el de la meva unitat, que es deien Corrigendo, i el primer que van fer va ser matar el capità. O sigui que aquests eren gent molt perillosa, molt brava, que tenien clar qui era l'enemic. Llavors, a partir d'aquí van decidir que nosaltres no portaríem armes mai. I clar, jo anava de marró, no portaven armes, no fèiem instrucció ni res, érem com una mica com el leproso de la caserna. I vaig dir, bueno, pues, si és així, puc aguantar. I vaig estar allà 15 mesos, vivint a la caserna, que ja eren mil anècdotes per explicar, però bueno. I als 15 mesos van donar la llibertat. Quan em van donar la llibertat, bueno, s'ha de dir que en aquella època van sortir diferents objectors. El John Guzmán va ser un de Marina que va dir que a meitat de mil que no volia continuar, va anar a la presó. Un altre era Jordi Agulló, que era un militant de la JOC d'Alcoi, també va anar a la presó. Va haver-hi un de Reus, que és Víctor Bosch, que també va negar i el van condenar. Hi havia un altre que era Rafa Rodrigo. El cas de Rafa Rodrigo és molt interessant perquè el Rafa Rodrigo estava fent la mili de sargento, de sargent. Jo explico totes aquestes anècdotes perquè situeu una mica la història, perquè no són massa conegudes aquestes històries. I llavors, ell estava fent la mili de sargent, s'encarregava d'una unitat de bombes, no sé què. I un dia m'escriu una carta, quan jo estava a la presó de Jaén, de Cartagena, i em diu, mira, jo estic fent la mili perquè no he tingut més remei, però jo estic molt d'acord amb tu, t'animo molt i penso com tu. Clar, aquesta carta va passar per censura. Jo li vaig tornar a una contestació a través d'un amic, dient-li no m'escrives perquè les cartes passen per la censura, és molt perillós per tu. Però quan va arribar la carta a ell, ja l'havien degradat, l'havien expulsat de la mili i estava a casa seva i havia de fer 3 mesos que li quedaven de mili. Es va negar a fer la mili i va anar també a la presó. Perdona un moment, que me'n valo parlant i després em quedo. I aquí també va fer objecció, va anar a la presó i va sortir també. Bueno, quan jo torno del Sàhara, jo estic animat, hi ha gent que m'està esperant i llavors diu, què hem de fer? Llavors pues, fem una campanya que es diu Voluntariado para el Desarrollo.
Així que aquesta campanya l'havia organitzat i l'havia muntat de Gonzalo Arias, que havia estat també molt temps a la presó, i era una campanya que es tractava de fer xerrades dient a la gent, mira, si el govern fa legal l'objeció, tu estaries disposat a fer un servei civil? Bueno, si estaries disposat, signa aquí, perquè presentarem al govern militar la signatura de la gent que vulgui fer-lo per saber quanta gent estaria disposada. Això era important perquè es permetia donar una visió positiva de la xerrada meva, no únicament una explicació, sinó que... I després jo deia, com li diran que no, un grup estem disposat a fer-lo encara que no tinguem autorització i que sigui il·legal. Llavors, després de 9 o 10 mesos de fer xerrades, van aconseguir 800 signatures. Això ho fèiem a través de Justícia i Pau, perquè Justícia i Pau en aquella època estava presidida per Luis Jiménez i es va donar un suport extraordinari. Llavors, pues, la campanya la van fer a través de Justícia i Pau, que era la que donava una mica de cobertura legal, perquè això no era molt difícil. Quan van tenir tota la signatura, la van presentar al govern, va dir que molt bé, que havien d'esperar, però clar, nosaltres ja sabíem això, vam buscar un barri d'Hospitalet, que era Can Serra, i un grup de 8 persones vam anar allà a fer un servei civil alternatiu per la gent que no volgués anar a fer la mili. Vam estar allà un temps, i mentre estàvem allà un temps, pues, anàvem parlant i explicant i tal, i bueno, pues, van sortir més serveis civils, i un d'ells va ser el de la Floresta, i aquí tenim una persona molt, molt representativa que val la pena que expliqui com va anar també. Bona nit a tothom. Doncs bé, com diu l'amic Pepe, vam ser una colla d'aquí de Reus i Tarragona que estàvem a uns pocs mesos d'haver-nos d'incorporar i no en tenien cap ganes, i alguns, la majoria, provenien de sectors ja d'un cert compromís social, polític. Jo, per exemple, aquí estàvem algunes xerrades semiclandestines que es feien a Santa Cecília, amb la cobertura d'entitats cristianes com Pas Crist i coses aquestes, i allí havia començat a sentir parlar d'objecció. Però bé, pensava que era sol tampoc, i em va agradar molt de veure també que hi havia gent per aquí a l'entorn de Tarragona que pensava igual, i bueno, vam començar a parlar del tema, i al final vam decidir anar allà a veure com ho fem, el barri de l'Hospitalet, on tenia muntat el primer servei civil aquest de Catalunya, i ens va engrescar molt la idea, i va ser quan vam decidir muntar el mateix aquí a la Floresta. Crec que no havíem ser més de 4 o 5 a tot Espanya, segurament. Hi va haver més un també a Màlaga, un a Euskadi i poca cosa més en aquell moment. Bé, devíem ser els primers d'Espanya, no? Després de Can Serra, i en principi érem 4 o 5, hi havia 3 a Tarragona, una a Torreforta i jo de Reus. Després s'hi van afegir més gent, potser al final vam acabar sent 7 o 8, alguns van acabar a la presó també. En el meu cas personal no hi vaig haver d'entrar, tot i que ja ens havíem començat a preparar també, a nivell de dieta i tot, però no va acabar allà perquè hi va haver, em sembla, la primera amnistia, i es va paralitzar la cosa. No, l'amnistia va venir després, no ens van posar... Sí, simplement no ens venien a buscar. O sigui, va ser el temps en què el postfranquisme estava molt, molt tocat i no sabien què fer. Llavors, en aquest moment, 75. 75, sí. El tramuncada està calent. Sí, feia poc que seria mort, però així. Llavors era el moment en què Espanya encara pensava, pretenia presentar-se a Europa com una democràcia diferent, una democràcia espanyola, que deien ells. I nosaltres aquí estàvem intentant demostrar tot el contrari, que aquí la democràcia era un nom sense contingut, que no respectava els més mínims drets com l'objecció, i per això anàvem alternant tot aquest servei civil amb tota l'acció directa que ens portava a fer, no sé, tots aquests pocs mesos vam estar fent des de vagues de fam a Bilbao, encartellaments a Barcelona, al cap d'una setmana una encartellada a Madrid, en fi, tota una sèrie d'activitats que vam compaginar amb el servei civil que podíem dur a terme, perquè hi havia també un grup de recolzament per una sèrie de persones, un parell o tres dotzenes, de nois i nois que estàvem d'acord amb nosaltres però que no estaven vinculats personalment pel tema de la incorporació a la mili,
però que ens donaven suport i que per tant anaven tirant endavant aquelles, totes aquelles activitats com alfabetització d'adults, ensenyàvem el català a l'escola, que era la festa, llavors sabeu que no se n'ensenyava, estàvem fent zones verdes, agilitzàvem tot el que és el tema de l'associació de veïns, organització de festes i tot, vam muntar una guarderia infantil, en fi, guanyar una miqueta la, el que estava dient el Pepe, la batalla pedagògica de presentar a la gent que nosaltres no érem els tarats que pretenien que fóssim, els covards que sempre estaven parlant que érem, sinó que simplement érem una colla de gent que pensàvem que hi havia altres coses a fer més importants que no pas aprendre a disparar. No? I bé, i així va ser doncs, com va estar en dansa tot el Servei Civil de la Floresta i va estar durant uns bons mesos. Dic, al final un company basc que estava amb nosaltres, el Josep Agamara, que també va anar a la presó, i nosaltres no hi vam haver d'anar ja a la resta perquè doncs, ja el govern espanyol no ens venia a buscar i llavors ja fins que va mantenir el servei fins que va durant uns quants mesos i llavors ja va començar l'amnistia i ja va passar a un altre nivell que el PP doncs, ho seguirà explicant molt més interessant segurament perquè era molt més multitudinari que era el de la insubmissió, que era una paraula que nosaltres en aquell moment encara no coneixíem ni existia perquè prou fèiem de qüestionar ja el que és la incorporació obligatòria al servei militar com damunt doncs, si haguéssim ja qüestionat el tema del servei a la pàtria i això ja molta gent ja no ens ho hagués. De fet, ja no ens entenia ni el que demanava, no? Perquè molta gent pretesament progressista tampoc ja no ens entenia molt. I en aquella època érem molt incompresos, no només a nivell familiar i a l'entorn, sinó que moltes forces pretesament progressistes no acabaven d'entrar, perquè clar, com deia el PP, la militarització era una cosa molt... En fi, feien totes les festes dels quintos, dels pobles, la juga de bandera, etc. Clar, llavors, qüestionar tot això era una cosa que no... Era una batalla que havies de guanyar cada dia parlant amb tothom i bé, jo crec que els serveis civils aquests va ajudar molt a canviar aquesta percepció i bé, jo crec que va ser una de les claus de volta perquè el tema que pogués anar tirant endavant i esdevingués més enllà i furies després del tot el moviment de la insubmissió que us seguirà explicant l'amic Pepe. Aquell estiu del 76 es va fer l'amnistia i molta gent pues, va quedar tranquil·la. Però clar, com cada reemplazo havia d'anar més gent a la mili, pues cada reemplazo sortia més objectors. Llavors, clar, això per militars, en aquella època que era tan complicada, en una època tan de canvi social i de tanta por, pues els preocupava molt que la gent no volgués anar a la mili o que anés allà a les casernes i creessin problemes. I Gutiérrez Mellado, que era el ministre de Defensa, que era un tio, a més de dolent, era un tio intel·ligent, va donar una ordre a totes les casernes que la gent que declarés objectora que l'enviessin a casa, que signessin un paper dient que quan estiguessin resolt aquest tema, doncs que ja li diria el que havia de fer, però que de moment marxessin a casa a esperar-la. Això era el que deia, incorporació aplazada, a partir d'aquest moment ja no va haver-hi més gent a la presó i l'any 84 van fer la llei d'objecció. La llei d'objecció ell va fer més pensant en els militars, en la por als militars, que en resoldre el tema de l'objecció. Clar, per aquella època ja havia democràcia, ja havia llibertat, i hi havia uns 3.000 objectors que estaven en incorporació aplazada. Clar, això era una força extraordinària i, clar, pues molta gent va estar en contra de la llei i va ser una llei que va sortir ja amb un mal peu i que no va resoldre el problema. El que passa és que a partir del 84 la gent que no volia... El jove podia fer la mili, acceptar la llei i fer una prestació social substitutòria més llarga o la tercera opció que va sorgir, que era la de la insubmissió. Va haver gent que va dir que no tenien per què treballar gratis per l'Estat i menys per no fer la mili, que els havien de donar un premi per no voler fer la mili, que allò era un càstig i que no l'acceptava. Llavors l'exèrcit va entrar a saco, com és lògic, i va fer consell de guerra a dos insubmissos a Barcelona. Va fer consell de guerra allà al costat de l'estat de Colón, allà al principi de la Rambla, a Barcelona, però clar, situem-nos en el 84, ja la gent jove ja no tenia por. Per mi va ser una gran sorpresa perquè ja anava a animar-los i no havien res que animar perquè no tenien por. Dintre de la sala del consell de guerra pues, va ser impressionant perquè els insubmissos van denunciar tot el que era militarisme, la guerra, la venda d'armament, i els militars no sabien què fer. Però imagineu que tot el govern militar estava rodejat de gent jove
i que tots cridaven allà. En aquella època el ministre de Defensa era Serra i dèiem, Serra tu, Lulú, la mili la faràs tu. I clar, estàvem en el Consell de Guerra i sentíem això del carrer. Clar, nosaltres tots contentíssim i els militars s'anaven així, perquè els Consells de Guerra o fan por o fan riure, perquè és un espectacle allà, tota una parafernàlia, un crucifix així de gran, tot amb les casaques aquestes, tota la medalla, l'espada, una cosa... I clar, fa molta por perquè poden fer molt mal, però si tu no tens por, fa molta risa, no? Llavors els militars van condemnar aquells dos, però van veure que farien el ridícul i van passar la patata calenta de l'exhumició a la jurisdicció ordinària. I van passar els jutges a la patata aquesta. A partir d'aquesta condena, els insumissos, compte de recular, encara van fer més forts i va sorgir un moviment d'insumissió espectacular. Era en el grup pacifista d'Europa estaven admirats de què passava aquí. I clar, aquí, bueno, pues, que la gent aquí era, tenia moltes ganes de llibertat i no tenia ganes de passar temps a la caserna. Llavors van començar a condenar els insumissos i va arribar un moment que, clar, que mateixos jutges, clar, perquè els insumissos eren gent jove, imaginativa, i contínuament ocupaven el jutjat, es presentaven allà. Van inventar un tema que era l'autoinculpació i hi havia un insumís, i llavors 5-7 persones una mica conegudes signaven un paper que ells eren els culpables de que fessin insumissió. Clar, els jutges en teoria havien de jutjar a tots, però no s'atrevien. Però clar, què feia? Que el jutge perdia força moral, perquè clar, veia que no era un delinqüent, que era una persona amb una qualitat humana, amb un suport, i clar, els jutges quan estan en aquest terreny tremolen molt perquè no saben què fer, no? Només va haver un jutge valencià que va convocar a tots els autoinculpats i clar, van fer ridícul perquè hi havia catedràtics, sindicalistes, artistes i tots allà defensant la insumissió i van fer un míting en vez d'un judici. Però clar, els insumissos estaven tots disposats a anar a la presó i pagaven un preu molt elevat per fer tot això, perquè els condenaven a 2 anys, 6 mesos, 3 mesos i un dia i anaven a la presó. A Catalunya els jutges van ser molt intel·ligents. Suposo que el fiscal els va animar i tal. I només condenaven els insumissos a 1 any de presó. I com condenaven a 1 any, pues, si no tenien antecedent no havien d'anar a la presó. I clar, era una amenaça, durant un temps havien de fer bondat perquè si no anaven, i llavors d'aquesta manera Catalunya, el tema de la insumissió va tenir força però no va tenir tanta radicalitat com en altres llocs. En Pamplona, penseu a Navarra, que va arribar a haver 30 joves a la presó. Navarra, que tota Navarra té 700.000 habitants. Havia valls que tots els joves eren insubmissos. Era una gent, clar, havia manifestacions continuant a la presó, a Navarra va ser impressionant el cap. I clar, va haver un moment que va haver-hi jutges, entre ells Santiago Vidal, una mica intel·ligent, que van començar a absoldre els insubmissos, perquè van veure que no tenia solució. I clar, llavors els insubmissos van veure que allò s'acabava, que allò pues, ja no tenia... I llavors van decidir que havien de canviar de tàctica. I van dir, si això és un problema militar, hem de tornar al militar. I són els militars els que hem de denunciar això. I van decidir, us he explicat, l'objeció individual a la primera època, l'objeció col·lectiva, que era la dels serveis civils, la de la insubmissió, i van decidir que anirien a la mili i a la setmana d'estar a la mili marxarien, desertarien i es tornarien a prestar com insubmissos. Que aquesta era la quarta època, que era la insubmissió a les casernes. Bueno, però aquests anaven a la mili, estaven allà una setmana, després d'una setmana marxaven i després es presentaven bueno, públicament i feien un xivarri, tota la campanya. Clar, imagineu tot això el que implicava, no? Va ser una època molt dura, perquè clar, els Consells de Guerra sí que els condenaven, però va ser una època fantàstica. A mi, jo anava com testimoni a molts judicis per animar, i vaig anar a uns quants Consells de Guerra i era fantàstic veure els insumissos com estaven allà aguantant, perquè a l'acabar un Consell de Guerra se li ha de dir al que se l'està jutjant si vol dir alguna cosa. Llavors els insumissos estaven allà tranquil, aguantant, el jutge, el defensor, el fiscal, tot allò, i quan acabava sortia, s'acabava la seva fulla i deia de tot, i els posava els militars de tot i el militar que no sabien què fer, no? Per aquest acte heroic pagava 2 anys de presó, però tenia una força extraordinària.
Jo me'n recordo a València perquè eren militars, perquè aquest mític no tinguera tanta influència, omplien la sala de soldats i així no podien entrar els companys de l'insumís i clar, pues, estaven tots en família. I llavors, aprofitant això, un insumís de València es torna al públic, que sabia que la majoria eren soldats, i li diu, i ustedes sean hombres y deserten. Si no és això un consell de guerra, clar, tots se van quedar de pedra, tots allà aplaudint, els militars emprenyadíssim, bueno, van sortir allà. Jo pensava que sortíem a trets, però bueno. Bueno, així van estar, i el que passa és que per una part l'objecció creixia d'una manera espectacular i per altra part la insubmissió també. Llavors va arribar un moment que els militars tenien por que no hi anés ningú a l'amunt, perquè va ser un atacador impressionant. I llavors van decidir que en el 2002 acabaria el servei militar obligatori. Estava previst fer-lo el 2012, però tenien tanta por, clar, perquè imagineu que haver sigut el somni dels pacifistes, que les casernes es buidessin, que ningú volgués anar. I tenien tanta por, clar, haurien perdut tota la legitimitat de l'exercit, que van decidir avançar 12 anys el servei militar professional, que va ser complicadíssim perquè no sabien ni com fer-lo ni estaven preparats, però la por a que no anés ningú a la mira era tan gran que van fer això. I llavors el 2002 pues, van sortir els últims insumisos de la presó, el que passa és que no van tenir ni temps de celebrar-lo perquè va començar la guerra d'Iraq i van haver de començar la campanya contra la guerra d'Iraq, la guerra de no sé què, la guerra dels pactos, i la guerra és el negoci de la guerra, que sembla que no té mai fi, i continuem en aquest tema, o sigui que així estem. I res més, jo suposo, podria explicar més coses, però jo penso que ja... Moltes gràcies, Pepe, moltes gràcies, Agustí. Bé, doncs obrim un torn de preguntes i tenen la paraula. Jo abans volia dir, que m'ho he oblidat i és important, que tenim la sort de que com el pare del Pepe era notari, va estar aquí a Reus. I ell va viure, ha viscut anys aquí a Reus i doncs també va formar part una mica del... Jo vaig fer la primera comunió aquí a Reus i alguna cosa em portaria de Reus també, suposo. Bé, tenen la paraula si volen fer alguna pregunta. Bueno, com veieu, nosaltres lluitàvem pel desarmament, no només per el servei, per l'aviació que hi ha. I clar, aquí encara queda una feinada terrible a fer, no? Perquè en aquella època dèiem menys armes escoles, ara diem gastos militares para gastos sociales. I en època de retallada, pues, encara molt més, no? I aquest és una mica el tema que continuem, encara hi ha molta feina. I com veieu que no s'anima a fer preguntes, us explicaré una historieta molt maca, molt maca, que és de l'any 1983, d'un teniente coronel russo que deia Stanislav Petrov, que era el que s'encarregava de l'oficina de detenció de missils. En aquesta època era una època molt dura perquè havien destruït un avió de Corea, era l'època de la guerra dels missiles, de l'escudo de missiles, i de sobte ell que estava en aquesta oficina encarregat de la detenció de missils, de sobte un dia, el 25 de setembre del 83, detecta que ve un missil dels Estats Units cap a Rússia, que tots serien preocupadíssims. Un altre, llavors, un altre, quatre missils. Tenien 20 minuts per donar una resposta. La resposta era l'Holocaust nuclear, no? Evidentment, perquè Rússia tenia molts missils apuntats als Estats Units i al revés. Què faig? I va pensar, diu, si són quatre missils sols, no és possible que sigui una guerra nuclear, que sigui un atac. Per tant, esperem. Als 15, quan faltaven 10 minuts, però 20 minuts, que era el que trigaven a arribar allà, la pantalla va desaparèixer i va desaparèixer els missils. Era una falsa alarma. Però clar, imagineu la tensió, tothom el va aplaudir molt, però clar, imagineu la tensió, el va passar. Els seus caps, no el van felicitar perquè no havia complert el protocol i bueno, va quedar pues, una mica un gest, però pensem que estem vius gràcies a la desobediència d'un rus que es deia Stanislav Petrov i que val la pena recordar-lo i disfrutar de la vida perquè penseu que la nostra vida pen d'un fil que té un boig que ha perdut un botó i ja ho passa una vegada i pot continuar passant.
Moltes gràcies, Pepe. Bueno, doncs ja hem fet la primera conferència. Estem segurs que serà una experiència positiva per l'entitat, que tindrem capacitat de crear un nucli actiu i anunciar que la propera conferència tindrà lloc el dilluns 25 de gener, i ben aviat, a càrrec de Xavier Badia, que va ser director de l'Institut Català Internacional de la Pau i que ara és una persona que està treballant en temes de presons. El títol que ha sortit al Fullac d'Estories, hi ha hagut una errada, i posa persones, però el títol és "Hi ha espai per als drets a les presons?". Confio que ens continueu acompanyant i que, bueno, que les nostres expectatives doncs, assoleixin el nostre. Moltes gràcies, Pepe, moltes gràcies a vostè. Moltes gràcies.